Amb aquest vídeo començarem una sèrie de petits tutorials sobre tècnica de diferents postures de ioga o asanes, com se les anomena en sànscrit. Avui treballarem Ardha Chandrasana. Ardha vol dir mitja, Chandra lluna i asana, ja hem dit que vol dir postura, per tant, postura de la mitja lluna. Ardha Chandrasana, segurament ja us sona, és un equilibri que requereix un cert nivell de desafiament. No és dels equilibris més senzills, però sense ser tampoc excessivament complicat, dona satisfacció i és bonic de fer-lo quan l'hem practicat una miqueta i ens surt bé. Aleshores ens hi posarem, anirem pas a pas i explicarem alguns dels aspectes a tenir en compte per aconseguir fer correctament aquesta postura. Com sempre, partim en posició de presa de consciència. Si estem a terra pot ser estirats, pot ser en diferents posicions. Si estem de peu, ens agrada aquesta posició de samastiti, de rectitud, de verticalitat, amb la qual ens centrem i connectem internament abans de la pràctica o entre diferents moments de la pràctica. Respirem pel nas, ajuntarem els palmells i inhalem i a l'exhalar separem els peus al voltant d'1 metre. Aquesta separació al voltant d'1 metre dependrà de l'alçada de cadascú. No a tothom ens convé la mateixa separació de peus. Què ens marcarà la separació de peus? Doncs, com a referència, jo faig 1,70 m i al voltant d'1 metre em va bé. Algú sensiblement més alt haurà de separar més i algú de menys alçada una miqueta menys, però també intervé la flexibilitat, amb la qual no hi ha una fórmula exacta de quina és la separació, diem al voltant d'1 metre i és l'experiència la que ens dirà en quin punt ens sentim més còmodes o traiem més partit de la postura. Aproximadament separem aquest metre, una miqueta menys inclús, i per anar cap a Ardha Chandrasana partim de Trikonasana, de la postura del triangle. Aleshores el triangle, amb els braços alineats amb les espatlles, girem el peu dret i tanquem l'esquerra. Aquí l'important és no tancar el maluc. El maluc es manté igual, hi ha aquest moviment del peu, però el maluc no l'acompanya, el maluc es manté, els dos malucs es mantenen igual. En aquesta postura d'Ardha Chandrasana ens serà molt útil fer servir el bloc. El col·locarem al costat del peu dret, a prop del peu dret. Aleshores, si estem en aquest primer pas, cap a Trikonasana, cap al triangle, baixem de costat. No aprofundirem en el triangle, això ho podem fer un altre dia, però sí tenir en compte que és important baixar de costat, és una postura lateral. Uttita Trikonasana. Aleshores, des d'aquí, des de Trikonasana, baixem la mà, en aquest cas l'esquerra, però el braç de dalt, la mà la baixem a la cintura i flexionem la cama dreta. Per què? Per agafar el bloc. El bloc el situarem aproximadament un pam endavant del peu, més endavant del peu, i aquí el moment en què ja entrem en l'equilibri és aixecar el peu esquerre. He dit que no era fàcil, però tampoc és un equilibri difícil, perquè molts equilibris només tenim un punt de suport. Aquí en tenim dos. El bloc, o si ho fem sense bloc, la mà a terra, i el peu. En qualsevol cas sempre hi haurà dos punts d'equilibri. Tornem on estàvem, a Trikonasana, hem flexionat, hem deixat el bloc davant del peu, anem aixecant la cama esquerra i intentem estirar les dues cames i que formin angle recte entre elles. No passa res si quedem més a baix, si ens costa el procés i anem aixecant el peu, tornant, anem practicant aquí. Si ens costa anar més enllà, practiquem aquest primer pas. Si veiem que ens aguantem bé, un factor que ens ajudarà és veure on deixem el bloc. Potser el primer lloc on hem deixat el bloc no ens acaba de donar la comoditat i l'estabilitat. Hem d'acabar de col·locar bé el bloc per trobar que els dos punts de suport, la mà i el peu, reparteixen bé el pes, cames estirades amb angle recte, i ja podríem mantenir aquí amb la mà a la cintura. Si volem anar una miqueta més enllà, aixequem el braç esquerre.
Aquí encara mantindríem la mirada cap al terra, que facilita molt més l'equilibri. Si volem més dificultat, podríem portar la mirada cap a la mà que tenim aixecada, intentant mantenir cames estirades. I tornem el peu a terra, tornem cap a Trikonasana, braç esquerre amunt i inhalant. Pugem, peus paral·lels, i exhalant, baixem braços. L'altre costat el farem sense aturar-nos tant en l'explicació, simplement repassant. Bloc darrere el peu esquerre, pugem els braços a la línia de les espatlles. Girem el peu esquerre, tanquem una miqueta el dret i anem baixant de costat primer cap al triangle, Trikonasana. Baixem la mà dreta a la cintura, flexionem la cama esquerra per agafar el bloc. El situem, com us deia, més o menys un pam. A l'aixecar el peu esquerre ens quedem aquí provant i sentim si estem amb prou seguretat, col·locant bé el bloc, acabant-lo de situar en el lloc que ens dona estabilitat, i podem mantenir aquí, estirant cames, la mirada cap al terra, aixecant el braç encara, mantenint la mirada cap al terra, i el punt més desafiant, que seria mirar cap al sostre. I per tornar, si pot ser, tornem cap a Trikonasana, i inhalant amunt, mantenim els braços estirats i amb un pas, en aquest cas tornaríem cap al centre a sentir la respiració i quedar-nos amb l'experiència, amb la sensació que ens deixa la pràctica d'aquesta postura Ardha Chandrasana, la postura de la mitja lluna.